Graners Fundació de Banyoles i DINCAT han signat un conveni de col·laboració amb l'objectiu d'impulsar el laboratori d'idees de referència sobre la discapacitat intel·lectual a Catalunya, anomenat Lab DINCAT. A través de l'acord, les dues entitats treballaran concretament en l'Observatori de la Discapacitat Intel·lectual a Catalunya i en l'elaboració de l'informe anual sobre la situació de la discapacitat intel·lectual a Catalunya, fent un seguiment, estudi, anàlisi i prospectiva. L'informe inclourà l'anàlisi quantitatiu i qualitatiu sobre la realitat de les persones, del col·lectiu i les seves famílies a les diverses etapes de la vida, així com elements transversals al voltant d'aspectes educatius, socials, de salut, laborals i de reconeixement de drets, entre d'altres. Aquest informe servirà per poder evidenciar i fer paleses les necessitats actuals de l'àmbit de la discapacitat intel·lectual i erradicar així el desconeixement que hi ha actualment entorn del sector. En aquest sentit, l'app DINCAT es revela com un instrument i suport indispensable a l'hora de dissenyar propostes transformadores i innovadores en la línia de la Convenció de Drets de les Persones amb Discapacitat de les Nacions Unides. Propostes polítiques i socials que, en definitiva, millorin la qualitat de vida de les persones amb discapacitat intel·lectual i les seves famílies i garanteixin el compliment dels seus drets en tots els àmbits i etapes de la vida. Per dur-ho a terme amb rigor i amb una mirada transversal, el laboratori agruparà una xarxa d'acadèmics i investigadors en l'àmbit de la discapacitat intel·lectual i comptarà també amb la col·laboració de directius i professionals de les entitats, les pròpies persones amb discapacitat intel·lectual i les seves famílies. A més, el Lab DINCAT també té com a objectiu la promoció de la recerca, la innovació i la transferència de coneixement en aquest camp. També la celebració de debats i col·loquis periòdics que permetin aprofundir en determinades qüestions d'interès, així com la creació d'un banc de bones pràctiques per recopilar experiències i promoure l'aprenentatge mitjançant l'intercanvi de coneixements.